Tot s'ha tornat tan previsible que només pot aspirar a desaparèixer. La teva bellesa tan tòpica, la pols entre les dents, el desig d'eternitat. Et saps repetició i comptes les hores com si fossin pedres. Mal dorms, però les pedres són tombes que no et guien, còdols de memòria resclosida. Els llances al mar, però tornen sempre els morts. I era molt difícil eliminar totes les ombres, els clarobscurs, els angles morts, les zones fosques. La nostra història tenia la bellesa del fang, l'olor d'infantesa entre Montjuïc i la zona franca, com de l'oblit al silenci, del pulsim a la destrucció. La llibertat anava descalça, eres el ganivet i la llum, una mala nit, una mala addicció. Eres el sexe, sexe fosc i descontrolat, de carrer, de cantonada, amb llum somorta, morta, com la nostra filla, que mai no va tenir ni nom. Al carrer del malnom, més enllà del dolor, a tocar del dubte, m'hi perdo, t'hi veig, tot a tu, tot arrel, tota estrangeria, tot record de sagnanta, dins la blancor d'aquesta carnisseria islàmica. Ja ho saps, la nostàlgia, sempre mirant a l'est.